soc Dani Martínez, aquest és la meva pàgina web, danimartinez.eu. Aquí trobareu els enllaços als canals de YouTube amb tots els idiomes que ho tinguin que tenim. Explico matemàtiques des d'un punt de vista moltes vegades vivencial, però també de manera tradicional. I anireu trobant vídeos de diferents coses. En aquest vídeo d'avui us vull explicar què vol dir múltiple i què vol dir divisor. Després d'aquest vídeo trobareu una altra sèrie de vídeos amb els criteris de divisibilitat i m'interessa explicar-vos primer què vol dir això de múltiple i divisor. Mireu, si per exemple fem 3 per 4, 3 per 4 sabem que són 12, no? Doncs aquest número d'aquí, el 12, el resultat de l'operació, és múltiple de 3 i és múltiple de 4, perquè és resultat de multiplicar 3 per 4, per això el resultat és múltiple de 3 i també és múltiple de 4. Què és múltiple de 3 vol dir que hi ha un número, de moment encara que no sapiguem quin és, que multiplicat per 3 ens dona 12, exactament 12. Ja hem vist que és el 4. I que és múltiple de 4 vol dir que hi ha un número que multiplicat per 4, o sigui, hi ha un número que podem posar aquí, que també dona 12. En aquest cas és el 4 i en aquest cas és el 3. O sigui que el 12 és múltiple de 3 i de 4. I també podem dir que el 12 es pot dividir per 3 i també el 12 es pot dividir per 4. És a dir, que el 3 i el 4 són divisors de 12. Si nosaltres fem 12 entre 3... A veure, una cosa, que això sempre genera dubtes. El 12 es pot dividir per 3, el 12 el pots dividir per el que et doni la gana. O sigui, el pots dividir pel número que vulguis. Una altra cosa és que la divisió doni exacta. Per exemple, anem a deixar aquesta divisió un moment aparcada. Si nosaltres volem fer 12 entre 5, podem dividir 12 entre 5, podem repartir 12 caramels entre 5 nens? Sí, els podem repartir. Per fer aquesta divisió buscaríem un número que multiplicant per 5 ens doni 12. No hi ha un número que exactament doni 12, però el número que més s'acosta, sense passar-se, és el 2, perquè 2 per 5, 10. I fins a arribar a 12 ens quedarien 2, que deixaríem aquí com a resta. És a dir, si hem de repartir 12 caramels entre 5 nens, donaríem 2 caramels a cadascun dels 5 nens, així hauríem repartit ja 10 caramels, i ens quedarien 2 caramels per repartir encara. A més, això es pot continuar dividint posant decimals. Es pot fer aquesta divisió més exacta, més llarga. Però quan diem que un número és divisible, volem dir si la divisió dona exacta. O sigui, diríem que el 12 no és divisible per 5, perquè quan fem la divisió ens queden 2 caramelets per repartir encara. I per això diem que no és divisible. No us confongueu amb la paraula divisible, perquè dividir podem dividir el que vulguem entre el que vulguem, el que passa és que una altra cosa és que ens doni exacte o no. Aquí no dona exacte perquè queden 2 caramels per repartir. Tornem a aquesta divisió d'aquí. Aquesta que havíem plantejat abans era 12 entre 3. Aquesta sí que dona exacte. Aquí buscaríem un número de la taula del 3 que ens doni 12. I 4 per 3 són 12. Fem 4 per 3, 12. Fins a 12, 0. I tanco aquí, no tinc més números per baixar i he acabat la divisió. Com que dona 0 de resta, és a dir, un cop repartit 12 caramels entre 3 nens i posats 4 caramels a cadascun dels nens, no em queda cap més caramel per repartir. Per tant, diem que el 12 és divisible entre 3. Així que el concepte de múltiple i de divisible són molt similars. El 12 és un múltiple de 3 i a la seva vegada és divisible per 3. I en tots els casos és perquè hi ha un número, que és el 4, que multiplicat per 3 dona 12. O sigui, quan diem si un número és múltiple d'un altre, és a la vegada si és divisible per aquell número. Ser múltiple de i ser divisible per és un concepte que es dona a la mà, que és quasi sinònim. Doncs ara veurem una sèrie de vídeos que aniré penjant per saber quan un número és divisible per un altre sense haver de fer la divisió. I us explicaré trucos per cadascun. Si t'ha agradat el vídeo, subscriu-te, pica m'agrada i comparteix. Moltes gràcies!